El meu nom és Armand Corrales, jo tinc diverses activitats, la meva principal és la de l'assessoria d'empreses, però el motiu de fer aquesta presentació és presentar-vos a una empresa francesa que es diu DILG, que és una empresa de recent creació, encara que les persones que l'han muntada tenen una experiència de més de 30 anys en el sector del multinivell. Estem parlant d'una empresa que el que vol és actuar en diferents línies de productes, hi ha ja és la línia de lo que és antienvelliment, uns tractaments. Després tenim el que és el tema de lo que és l'alimentació dietètica amb, una, amb un producte molt recent que hem tret ara fa escasament 10 dies, que està basat, està basat en, en un producte mil·lenari a la Índia i en breu traurem un producte que serà eh, basat en la domoteràpia. Però el projecte d'aquesta empresa no s'acaba amb això. Vull dir, la idea és, encara que ara estem implantats en 20 i escaig països d'Europa, la idea és arribar a tenir un, un, un implant, una implantació a nivell mundial. De fet, en aquests moments, eh, Mèxic, Estats Units i Índia són països que s'està ja estudiant la, la el, des, el, desembarc en aquests països per desenvolupar també allà una línia d'actuació. El que jo estic buscant eh, aquí a Barcelona, en concret, que és on, on tinc la meva, la meva actuació, on tinc jo, diguéssim, el meu la meva exclusiva, per dir-ho d'alguna manera, és persones que vulguin treballar amb el món comercial, que tinguin contactes, que tinguin capacitat de, de conèixer gent, que tinguin capacitat d'exposar comercialment un producte determinat. El meu telèfon de contacte és 608 597 144 o bé el meu correu electrònic alemanyacordobafrança arroba El lema d'aquesta companyia és que som el canvi. Doncs efectivament, volem ser el canvi d'aquesta indústria del multinivell. Moltes gràcies.